Soc Sergio Dols Ferrer, doctorand del Departament de Màrqueting de la Facultat d'Economia a la Universitat de València. Us presento un vídeo educatiu sobre la creació de materials didàctics, desenvolupament dels principis de disseny universal de l'aprenentatge. DUA. DUA és un concepte i marc teòric que va ser desenvolupat pel Centre for Applied Special Technology, CAST, als Estats Units durant la dècada dels 90. Són un conjunt de principis per al desenvolupament curricular que afavoreixen la igualtat d'oportunitats a totes les persones per aprendre. Proposa atendre la diversitat de l'alumnat i des del principi crear dissenys flexibles per a tots els estudiants. Reduir les barreres proporciona suport, adaptacions i manté altres expectatives per a tots. Quins són els principis DUA? Aquest centre ha desenvolupat, paral·lelament al concepte del disseny universal per a l'aprenentatge, nombroses eines i materials centrats en els tres principis fonamentals del DUA. Són els encarregats de proporcionar múltiples formes de participació en compromís, el qui i el per què de l'educació, proporcionar múltiples formes de representació, el què de l'educació, proporcionar múltiples formes d'acció i d'expressió, el com de l'educació. Aquests tres principis estan basats en nombrosos estudis empírics, especialment en les àrees com les neurociències i la pedagogia. Entorn a aquests tres principis, CAST ha descrit les pautes sobre el disseny universal per l'aprenentatge, un document en què es descriuen, per a cada principi, una sèrie de pautes i punts de verificació que sustenten la posada en pràctica del DUE. Les directrius DUA són una eina utilitzada en la implementació del disseny universal per l'aprenentatge. Aquestes directrius ofereixen un conjunt de suggeriments concrets que es poden aplicar a qualsevol disciplina o domini per garantir que tots els estudiants puguen accedir i participar en oportunitats d'aprenentatge significatives i desafiants. La representació de la informació. El què de l'aprenentatge és activat per les xarxes de reconeixement. L'acció i l'expressió dels estudiants, el com de l'aprenentatge, és activat per les xarxes estratègiques. El compromís dels alumnes i els professors, el per què de l'aprenentatge, és activat per les xarxes afectives. La representació, el què aprenem, està relacionat amb estimular les xarxes neuronals de reconeixement. Per a obtenir estudiants enginyosos i coneixedors, presenten la informació i el contingut de diferents maneres per a fomentar l'enginy. Els alumnes difereixen en la manera en què perceben i comprenen la informació que se'ls presenta. Per exemple, aquells amb discapacitats sensorials, per exemple, ceguesa o sordesa, dificultats d'aprenentatge, per exemple, dislèxia, diferències d'idiomes o culturals, etc. Poden requerir maneres diferents d'abordar el contingut. Altres poden simplement captar la informació de manera més ràpida o més eficient a través de mitjans visuals o auditius en lloc de text imprès. També l'aprenentatge i la transferència d'aprenentatge es produeix quan s'utilitzen múltiples representacions, perquè permeten als estudiants establir connexions entre conceptes. En resum, no hi ha un sol mitjà de representació que siga òptim per a tots els aprenents. És essencial oferir opcions de representació, ja que volem alumnes informats i amb recursos. El desenvolupament de materials didàctics que tinguin en compte la component cognitiva de les xarxes neuronals de reconeixement produirà diferents formes de representació de la informació. L'acció i l'expressió. El com aprenem està relacionat amb l'estimulació de les xarxes neuronals d'acció. Per a obtenir estudiants adreçats a objectius, diferencie les formes en el fet que els estudiants poden expressar el que saben. Per exemple, els individus amb problemes de moviments significatius, per exemple, paràlisi cerebral, aquells que lluiten amb habilitats estratègiques i organitzatives, aquells que tenen barreres de llenguatge, etc. Aporten les tasques d'aprenentatge de manera molt diferent. Alguns poden ser capaços d'expressar-se bé en el text escrit, però no en la parla, o viceversa. També cal reconèixer que l'acció i l'expressió requereixen una gran quantitat d'estratègia
pràctica i organització. Aquesta és una altra àrea en la que els aprenents podrien diferir. En realitat, no hi ha un sol mitjà d'acció i expressió que sigui òptim per a tots els aprenents. És essencial oferir opcions d'acció i expressió. Volem alumnes que, amb estratègies, puguen assolir els objectius. El desenvolupament de materials didàctics que tinguin en compte la component conductual de les xarxes neuronals ofereix oportunitats per a l'acció, l'expressió, la manipulació i l'experimentació. El compromís, el per què aprenem, està relacionat amb l'activació de les xarxes neuronals afectives. Per aconseguir estudiants motivats, estimuli l'interès i la motivació per aprendre de forma decidida oferint un propòsit. L'afecte representa un element crucial per a l'aprenentatge. Els aprenents diferencien notablement en les maneres en què es poden implicar o motivar per aprendre. Hi ha diverses fonts que poden influir en la variació individual de l'afecte, com ara la neurologia, la cultura i la rellevància personal, la subjectivitat i el coneixement de fons, juntament amb una varietat d'altres factors. Alguns estudiants estan molt compromesos per l'espontaneïtat i la novetat, mentre que d'altres estan desencantats, fins i tot espantats. Alguns estudiants poden agradar treballar sols, mentre que altres prefereixen treballar amb els seus companys. En realitat, no hi ha un sol mitjà de participació que sigui òptim per a tots els aprenents, en tots els contextos. És essencial oferir múltiples opcions de participació. Volem alumnes motivats i amb iniciativa. El desenvolupament de material didàctic que tinguin en compte la component afectiva de les xarxes neuronals proporcionarà múltiples formes de participació amb alumnes i professors implicats. Acabem aquesta exposició preguntant-nos: com podem aplicar els principis generals de l'aprenentatge a la creació de material docent? Continua amb nosaltres amb el següent vídeo sobre les directrius d'aprenentatge universal. Gràcies per la teva atenció.